Bé, després del març més humit, des de fa 70 anys hem viscut l'estiu més calorós del segle. I això ha passat factura al camp valencià, que ha minvat les collites de pràcticament tots els cultius, com ara veuran. El que més ha notat les embestides de l'oratge ha sigut l'oliva, que ha minvat la seva producció fins a un 85% respecte a l'any passat. Pel que fa a l'ametlla, enguany la davallada es preveu que siga, la davallada de la producció es preveu que siga d'un 70%. La collita de la bresquilla es reduirà a la meitat i un 30% ho farà, per exemple, la figa, el raïm, la magrana o també el caqui. Així que al camp valencià no li queda un altre que plantar cara al canvi climàtic i apostar per varietats que siguin més resistents a les pluges torrencials i a les altes temperatures. Joan Miquel Llopis. El canvi climàtic i els episodis extrems de calor i de pluges estan fent que el camp valencià entre encara més en la ruïna. Està baixant el calibre del producte i està minvant la producció de molts dels productes. Ara, el camp valencià està buscant-se una solució i és adaptar-les al canvi climàtic. Per això, les organitzacions agràries se centren a demanar noves varietats més resilients al nou escenari del canvi climàtic. Microrixes, bactèries que ajuden a assimilar millor l'aigua per poder reduir el dèficit al millor hídric en moments determinats, patrons nous més resistents a sequera, varietats més resistents a sequera, però clar, això no és d'avui per demà, això és molts anys de treball.